La zona esportiva de Costa de la Calma, que el dia està completament abandonada i pràcticament en ruïna. Ara s'hi acaba de posar la primera pedra d'un projecte de remodelació, tot i que des del grup municipal socialista de Calvià denuncien que fa 4 anys l'equip de govern ja va prometre el mateix. Aquestes pistes de tennis varen ser les primeres que es feren a Santa Ponça. El parc del temps i la deixadesa per part de les institucions les han deixat en estat d'abandó. Ara l'Ajuntament impulsa la reforma completa de les instal·lacions. Un anunci que és molt criticat des de l'oposició en considerar-lo electoralista i perquè és una promesa que l'equip de govern ja va fer fa 4 anys. La col·locació de nuevo, 4 anys després, d'una primera piedra per una promesa incumplida ja des de hace 4 anys. Mientras tanto, los vecinos de Costa de la Calma han podido disfrutar, entre comillas, de esta instalación absolutamente dejada y abandonada en estos 4 anys. La reforma, que costarà gairebé 220.000 euros, la pagarà l'Ajuntament. El Val assegura que si no s'ha fet abans és perquè el dia no ha rebut doblers del Pla d'Obres i Serveis del Consell de Mallorca. Si se ha retrasado precisamente es porque en el año 2009 ya nos prometieron desde el Consell Insular que se iba a pagar con el Plan de Obras y Servicios de ese año. El municipio de Calvià es el único municipio de Mallorca de más de 10.000 habitantes que en los últimos 3 años no ha recibido ni un solo euro para el Plan de Obras y Servicios del Consell Insular. La reforma de l'obra, consistent en 2 pistes de pàdel i 1 de tennis, estarà enllestida en 3 mesos.